Buen día a todos y a todas de nuevo esta marcha que es muy especial para la universidad. Yo creo que es una gran celebración y ahora hablaremos de su plena a las personas de la comunidad reunida que se están apuntando para sortir. Preparados. Preparados. A totes i a tots, en primer lloc, felicitats per l'organització. A tota la gent que hi ha participat, és un orgull per Cerdanyola que tinguem aquesta cursa, que és la primera vegada que passi pel centre de la ciutat. Una abraçada ben especial a tota la gent que hi participarà. Molta força. Farem la sortida? La podem fer ja? Sí? Doncs, 3, 2, 1, endavant! Ara, però tots plegats, les tres curses, 2.300. Això està molt millor, eh? A veure, en lloc de fer un, dos, tres, farem com el descompte. Començarem amb 10, 9, 1, 7, 5, 4, 3,